Benvinguts al tercer vespre de Mètode. Jo soc el Pol. Allà dalt tenim el Gerard, la Marta i la Marta, que són del grup de treball de Mètode, del procés. És el tercer vespre de Mètode que fem. Ja vam fer el primer de tots amb l'Eduard Batllori, de l'Estat Segle XXI, de rector de l'escoltisme, el segon vespre de Mètode va fer del nou d'acompanyament, que iniciem farem sobre l'entorn. Tenim com a convidats a la Núria Roset, a la Xus Martín, Miquel Àngel Escomba i el Baldric. I una mica el format dels vespres de Mètode, no sé si ho heu seguit en alguns dels altres o ho heu pogut seguir per streaming. Ens faran una petita introducció sobre el seu camp d'expertesa i després s'obrirà un torn de preguntes de debat, que la idea és que puguem veure què és el que ens expliquen, però que si algú de nosaltres vol fer intervencions, la idea és que s'obri un diàleg i que puguem anar seguint el fil de debat que sorgeix. Acabarem a les 9:30. De fet, la Núria potser... No, ja tinc el telèfon. Ja tens clar, fantàstic. Això acabarem a les 9:30 i tota la gent que segueix per streaming pot fer preguntes per Twitter i d'allà ens les xivaran i que també una mica la idea és que puguin participar. Aleshores, per introduir el tema del torn, no sé si... Ara ja heu rebut tots els agrupaments dels documents que hem enviat des del procés per treballar el 12 de març a la trobada de representants. Dins del document de la proposta de mètode, exacte, aquesta, us hem inclòs un dels elements del mètode, que és l'entorn, i hem redactat des del grup de mètode una perspectiva de com considera l'escoltisme a l'entorn. Farem ara un resum ràpid d'aquesta perspectiva o d'aquest punt de vista de l'entorn, perquè després, quan fem el debat, puguem parlar des del mateix llenguatge, des de la mateixa perspectiva. Més que res perquè ens puguem referenciar al document i que aquest vespre de mètode ens sigui útil de cara a treballar-lo en tots els temes. Aleshores, en el document de mètode, nosaltres el que veiem amb l'entorn és que l'escoltisme i gatge, com a moviment que busca el desenvolupament integral dels infants i joves, considera l'entorn un element més a tenir en compte a l'hora de desenvolupar-se, de créixer. Aleshores, aquest entorn entenem, o la proposta del document que fem, és que ho puguem veure des de 3 punts de vista. Un, com a lloc o com a entorn on podem desenvolupar activitats aprofitant-nos de les condicions que ens aporta cada tipus d'entorn. L'entorn natural ens oferirà un entorn més escapada, potser l'entorn urbà ens ofereix un entorn de més participació. L'altre punt de vista o l'altra perspectiva des d'on mirem l'entorn és el de descoberta o el de coneixença d'aquests medis. És a dir, que puguem oferir als nostres infants la possibilitat d'aprendre a desenvolupar-se, sigui a la natura o sigui a les ciutats, al metro, aprenent quins són els arbres que hi ha allà, és a dir, coneixent quins són els elements d'aquell entorn. I per últim, l'altra mirada o perspectiva que veiem l'entorn és la de com ens relacionem amb aquest entorn. És a dir, la primera perspectiva, podem anar a la natura perquè és un lloc on ens facilita fer treball espiritual o emocional o evadir-nos. Podem anar a la natura a conèixer quins són els arbres o espècies o cicles que hi ha allà.
Però també podem anar a la natura a transformar la natura. Podem fer un projecte de recuperació d'un espai degradat, podem fer un projecte, etc. El mateix amb l'entorn urbà. Aleshores, des d'aquestes tres perspectives veiem que no sempre conscients, perquè no sempre que anem a la natura fem servir aquests tres punts de vista, però sempre ens relacionem amb l'entorn. Aleshores, una mica la proposta del document i com entenem l'entorn, si més no com a grup de mètode, i que el 12 de març en debatrem, sobretot va bé que ens expliquin avui els experts. Això, perdó. Aleshores, donem pas a la Núria. De fet, és el micro aquí. La Núria és ambientòloga, forma part també de la Societat Catalana d'Educació Ambiental, participa en un projecte live de l'Himno Pirineus, que és de manteniment dels llacs de la muntanya, una mica això. I ha sigut també de tota la vida, ha format part de l'escoltisme, agrupament de Sau, i últimament ha estat vinculada també amb la reobertura o l'obertura d'un... Tu em corregeixes. Doncs donem pas a la Núria i benvinguts a tots. Bona nit, vespre, tarda, sí. A mi quan em van dir de participar avui aquí em feia molta il·lusió, però alhora em van sortir molts de dubtes, no? A mi mateixa. Primer de tot, què és entorn? Perquè clar, si anem a parlar de l'entorn, no? Què fem els escoltes a l'entorn? Què fem a l'entorn? Què és l'entorn? Llavors, vaig estar llegint el vostre marc teòric, ho dividiu en dos, natura i urbà. Jo ja, per començar, ja trencaria aquesta separació. És el meu punt de vista, i després ho debatem i xerrem, i això m'estimo més parlar amb vosaltres que no pas que jo no soc tan experta com ningú. La cosa és, l'entorn és l'espai on tenen lloc les relacions entre persones i entre els recursos naturals. Per tant, un parc de... no sé, jo ara parlaré de Sau, el parc que hi ha a les Daneses és un entorn urbà o és un entorn natural? És un lloc on només anirem a fer excursions o hi podem anar a fer un dissabte al camp? Llavors, l'entorn normalment, jo m'agradaria que anéssim apuntant preguntes perquè tinc moltes preguntes a fer-vos i llavors anar-ho responent a totes. Què anem a fer a l'entorn? I quan parlem d'entorn, a quin entorn ens referim? Això per començar, és el meu gran idea. Llavors, com que m'han dit parla d'entorn natural, jo parlaré d'entorn natural. És el que toco últimament més. Com a escoltes hi fem... Jo vinc de Minyons, no conec, em sap greu, no conec molt l'acció escolta ni escoltes catalans, però vinc de Minyons i una de les lleis d'escoltes que diu respectem la natura. I et trobes molts nens que fan la promesa i diuen respectem la natura, respectaré més la natura. Però, com la respectem? Què vol dir? No trencaré una fulla, no tiraré una ampolla a terra, o ja pensaré des de qualsevol de les meves accions que faci quina és la repercussió que poden tenir cap a la natura. Al final, com us deia abans, l'entorn al final va tot relacionat, i no podem deslligar una cosa que està passant al mig de Barcelona a una problemàtica que pugui haver-hi al mig del Parc Nacional d'Aigüestortes, o que pugui haver-hi al final tot va bé. Estem en un canvi global, per tant,
parlar, intentar separar una cosa de l'altra, realment a mi se'm fa molt complicat. Això era per començar. Llavors, molts cops agafem, diem, sí, ens anem a la muntanya perquè som escoltes, ens agafem la motxilla, ens posem el sac, les botes, la màrfega, agafem la tenda i vinga, no? Comencem a pujar muntanyes. Per què ho fem? Perquè hi anem. Què és el que busquem realment quan hi anem? Llavors, són coses de les preguntes que m'han anat sorgint a mi aquests dies. Per una banda, suposo que el que busquem és sortir de la nostra zona de confort i, com deia el Pol, treballar aquesta espiritualitat. És un lloc on estem desconnectats de la nostra rutina, un lloc on no ens sentim còmodes, en teoria no ens sentim còmodes, i que qualsevol cosa inesperada. Quan anem a la muntanya estem superexposats a fenòmens meteorològics. Ens pot caure un bon ruixat, ens pot fer vent, una ventada o agafar una insolació d'aquelles que fan història. Sabem entendre què ens diu, sabem entendre què és el que està passant. Llavors, anem cap allà i al final què és el que fem? Doncs cada cop que anem d'excursió a la muntanya és una petita aventura, no? És una aventura de a veure què ens passarà. És un lloc que és molt fàcil, on tothom exposa les seves pors, perquè des dels nens petits tenen por, quan són més petits, a sorolls que puguin haver-hi perquè no coneixen. Quan som més grans hi ha riscos que hem de preveure i per tant no podem deixar de tenir por, perquè després ve quan tenim un bon susto. Llavors, què és el que estem buscant? Doncs suposo que molts cops, jo ara em responc a mi mateixa, el que estem buscant és intentar afrontar aquestes pors. Potser una de les coses que busquem quan anem a la natura. Sortir d'aquesta zona de confort i enfrontar-nos en aquestes pors. L'altre és que quan estem a alta muntanya o al mig del Camp de Creus o fent qualsevol ruta per la Garrotxa o per al Montseny, què ens trobem? Marqueu-me perquè què ens trobem? Doncs ens trobem que tots som iguals. Gent que podia tenir algun problema de relacionar-se, allà es relaciona més bé. Això està estudiat. Nens que quan surten i es posen al mig del bosc, de cop i volta tenen més poder de concentració, són més atents a les coses que estan passant. Però que es pot dir així. Tot és una mica desordenada. Però la cosa és, on volien arribar, és que un cop traiem aquests nens, molts cops, de la seva zona de confort, però també de tots els seus prejudicis, estan dins un grup i tothom al final jutja tothom. Tant si estem a dins el cau com si no estem al cau. Al final tothom té el seu clitxé, no? Quan molts cops sortim del nostre entorn més habitual i ens enfrontem a nous paisatges, de cop i volta tots som iguals. Ens hem d'ajudar. Potser aquell que era tan xulito que no sé què, que no sé quantos, doncs allà té un problema. Li costa, encendre el foc. I qui semblava el més aturadet, que no sé què, que no sé quantos, doncs resulta que té molta mà d'encendre el foc. Llavors, és un lloc on es trenquen molts clitxers, molts prejudicis i tots som més iguals. Això a l'entorn. Però realment, què en sabem? Molt bé. Ens anem de campaments a Tavascan, al cul del món, no? No sé si heu hagut de gestar algun cop, però estem allà al cul del món. I, en veritat, podem passar allà una setmana, 10 dies, 15 dies, farem rutes, ens ho passarem molt bé, però què en sabem del lloc? Què s'hi està fent en aquest lloc? Jo molts cops tinc la sensació
que fem campaments perquè ens agrada anar a campaments, perquè us passem molt bé, pel que hem dit abans, perquè fa més cohesió de grup, perquè tots som iguals, perquè ens afrontem a les nostres pors, però quan som allà, què en sabem d'aquell lloc? Però resulta que a Tavascan hi ha un projecte de reintroducció a l'os. Resulta que a Tavascan hi ha problemes amb els pastors amb l'os. Resulta que a Tavascan la gent ha hagut de viure del turisme perquè no hi ha un altre recurs. Hi ha, al darrere de cada paisatge que puguem veure, hi ha sempre un grup de persones, uns habitants del lloc, per més que ens pensem que estem perduts. Hi ha un propietari d'aquelles terres, d'aquella muntanya, perquè és així de trist que té una problemàtica. Llavors, quan anem a fer campaments, quan anem a fer excursions i pensem en això, quines descobertes fem? Fem descobertes de riu. Estic que ens ho passem, fem descobertes de riu. Pugem i baixem al riu i ens ho passem superbé, no? Però, què més? Què hi passa en aquell riu? Més amunt i més avall. Ho sabem? Llavors, una de les meves preguntes és aquesta. Realment, quan anem a la muntanya, quan anem a l'entorn natural, què és el que realment estem buscant? Realment només estem buscant això, el tema de l'espiritualitat i fer cohesió de grup i de plegat, o conèixer una part més del país, una realitat més. I llavors hi ha una altra cosa que em fa molta gràcia quan dieu això, la transformació. L'any passat vaig estar a la trucada de Girona i amb els trucs vam tenir una mica aquest debat, també, de què és el que realment fem per canviar l'entorn on vivim. Bueno, un cop a l'any anem a netejar el riu. Molt bé. Un cop a l'any, un altre cau. Un cop a l'any ens anem a netejar una platja. Molt bé. Però què feu al vostre dia com a agrupament? Quines facilitats doneu a les famílies perquè l'impacte de la nostra activitat sigui més petit? Sé que hi ha algunes experiències, sobretot per aquí a Barcelona, que m'agradaria conèixer més. De cooperatives, no sé què, no sé quant, de cooperatives de consumidors i tot plegat, impulsades des dels agrupaments, que em sembla superbé. Però què més fem la resta de caus de Catalunya? A part, molts cops és això, vivim, tenim una zona al costat de casa nostra o un parc que són una joia. No cal potser que anem a netejar el Cap de Creus o que anem a netejar les capçaleres del Ter, sinó que al costat de casa nostra tenim unes tavernes que estan plenes de merda. Llavors, activem-nos i comencem a netejar. Com anem? Sí? Vale, doncs ho deixaré aquí i després si em vegi continuem, Doncs ja està. Moltes gràcies. Gràcies, Núria. Tot seguit, Galdric ens parlarà des del seu punt de vista. Ell és arquitecte tècnic i ha fet un màster en sostenibilitat a la Politècnica, però va estar fent de formador al monogràfic de sostenibilitat a Tarragona. També ha sigut infant i cap i ha fet tot el recorregut també a Minyons, a les Bruixes de Terrassa, i s'explica. Sí, bé, gràcies per convidar-me. Gràcies per convidar-me a l'equip de Mètode. Em toca a mi parlar de sostenibilitat i escoltisme. Aprofito per recuperar una frase que va dir l'Eduard Batllori en el primer vespre, que va dir que un dels reptes que hi havia a l'escoltisme mundial era el canvi climàtic. Ell parlava d'educació, però va deixar aquesta i l'agafo perquè el canvi climàtic o crisi ambiental o crisi de recursos de contaminació, de residus, aquest és el gran repte. També crec que també hem de saber adaptar a la nostra realitat. Vivim en la cultura occidental
occidental hiperconsumista, i per tant el que podria en altres llocs seria un altre tipus d'acció. Jo crec que la traducció en el nostre cas seria el de créixer. Hem de reduir la nostra demanda de recursos. És crec la traducció o el que ens pertoca. Hi ha altres temes de desenvolupament sostenible, desenvolupament humà sostenible, desenvolupament economia verda, tots aquests conceptes estan bé, però crec que hi ha un que és molt clar, que és el de créixer, i és bastant difícil de rebatre. I de créixer vol dir, traduït en llenguatge normal, és viure menys. Hem d'aprendre a viure menys perquè passats de frenada, llavors decreixerem de cop o més suaument, i per tant hem d'aprendre a fer aquest procés. Crec que en aquest sentit, quan fèiem el monogràfic, amb en Joan Pons, amb l'Enric Camp, el monogràfic de sostenibilitat de Minyons, vam fer 4 anys, vam elaborar un treball que consistia en analitzar l'agrupament escolta, l'activitat, per exemple, d'un campament, des del punt de vista de l'impacte ambiental de les emissions de CO2. Jo venia de la universitat i vaig aprendre a comptar impactes dels edificis, dels materials, de l'aigua, de l'energia, i venia amb aquesta inèrcia i vaig dir, doncs anem a analitzar l'impacte ambiental de l'escoltisme, què passa, no? I agafem un campament i llavors fèiem l'exercici, un exercici que recomano fer, és com molt, almenys va ser com sorprenent, tot i que és com bastant obvi, però al final és sorprenent, i ho fèiem a través de 2 exemples. A veure si serveixen per seria una vetllada, per exemple, una activitat molt pròpia de l'escoltisme, molt repetida a totes les edats, que és aquesta situació de nit. Ja ho va fer el projecte de nit. Aquesta rotllana al voltant del foc abans, almenys jo ja no he vist el foc, ja ha sigut el llum de gas, canvi gas. I aquesta activitat en concret, llavors ens posàvem a analitzar com si no haguéssim anat mai a l'escoltisme i anem a fer, quin impacte té els materials d'aquesta activitat. Un és no hi ha mobiliari, no hi ha cadires, els nens estan asseguts a terra, però no podem analitzar la fusta o el plàstic o l'alumini o el que això no cal, no hi és. Llavors l'altre és, doncs n'hi ha mobiliari i fan servir quin material, podries parlar el paper del cançoner, això és com un llibre, no és una cosa que es desgasti. I l'altre, molt clar, que sí que el veiem, era el tema del gas, del gas butà que hi ha dintre de les bombones de butà, el fogonet. El gas no pesa, però la bombona pesa, per tant no podem portar grans bombones, tendim a portar poc. I llavors, que acaba passant, hi havia activitat, estàvem buscant el CO2 i no el trobàvem, perquè realment hi ha molt poc contingut i gestiona molt perquè no en tens gaire. Bé, aquest exercici que fèiem amb la vetllada vam començar a fer-lo amb qualsevol cosa, qualsevol activitat, ritual, qualsevol cosa, i ens passava molt sovint, que no trobaves les emissions, costava molt buscar quin era l'impacte. Fins aquí hi havia un punt d'ostrevitat, una cosa que en el fons ja sabíem, és que tenim poc impacte. Com a activitat, com a organització, té un impacte en emissions de CO2 molt baix. Podem millorar, a l'hora de plantejar reptes de sobre el tema social, podem millorar, podem reciclar més, sí, però sempre ho hem fet, o sigui, no ens costa introduir nous elements. Jo crec que aquí, en aquest exercici, ens va sortir una reflexió de dir aquí hi ha una cosa que és més valuosa, que és com és que aquesta cadena d'activitats que es fan en campaments, per exemple, els participants que pertanyen a un món molt consumista, que necessiten molts recursos per satisfer necessitats, els canvis de context i no pateixen. Com és que aquesta situació d'escassetat tan forta, que hi ha tan poca energia, tan pocs recursos, no és viscuda d'una forma com miserable, no és viscuda amb el patiment, i a més són nens, són infants i joves, aquests no han de patir. Com és que no ho viuen així? I a més després tornen a casa, van intercalar al llarg de la seva vida, el reclutisme, contextos completament diferents des del punt de vista dels recursos. Quina era l'explicació? A més, no ho viuen com un patiment ni tampoc com un acte heroic de supervivència. Això és més important. No anem a fer supervivència, escolta, jo no, en el meu cas no va ser mai així. I llavors vam anar a buscar quina era l'explicació. Llavors, hi havia un patró que es complia gairebé sempre, que és que aquests nens que primer estan en aquesta ballada, després quan se'n van a la tenda, estan organitzats per sisenes, per sisenes,
la sisena és una estructura en què és molt més diversa possible, que barreja grans amb petits, nois i noies, alguns que són més líders, alguns que són... I els fiques en un espai molt petit, amb una arquitectura ínfima, que a més autoconstruïda, que pesa molt poc, després te l'emportes i no té impacte, però que és un espai molt, molt escàs. I allà hi fiques tot de gent que al principi no seria el que al principi estarien a la tenda perquè s'organitzarien per amiguetes i resulta que no, que els forces una mica i fas un grup de sisena i els fiques en un espai molt petit on han de conviure i fan allò el col·lection, no? O sigui, han de viure molt, han de posar-se com surten les tendes el dibuix de la tenda de Gavà, que veus un home sota l'altre, sí, perquè si no, de seguida, si plou has de ficar les motxilles, llavors hi ha menys espai. Aquesta situació de poc espai, no pots posar dret, tanta escassetat, no és viscut en sofriment, és viscut com una cova, com un lloc màgic on passen totes les coses fantàstiques, en què s'expliquen els secrets, on les històries de por fan més por. Per tant, com s'explica això? Un dels elements que trobàvem patró i que trobàvem aquí sistemàticament és que el que hi ha en aquest tipus de dinàmiques i d'activitats i rituals és que generen vincles molt forts entre els diferents participants i d'altres que a més són diversos. No són els típics, no els forts que ja venen de l'escola perquè són amics o els que ja donen entre els que ja... No, es generen vincles diversos i múltiples entre els elements, les persones del petit grup. Això es donava constantment i una mica, si imagineu això, amb moltes activitats diferents, de molts tipus de jocs rituals, en què sistemàticament es generen vincles forts, emocionals, potents. Durant molts anys, això genera una xarxa de relacions molt potent que permet la cooperació. I aquest sí que és. Aquesta és l'estratègia, és una estratègia fonamental de reducció del consum de recursos. La cooperació és una estratègia de supervivència, de sobreviure en recursos escassos molt potent. Però primer has de tenir la xarxa. Resulta que, si estic fent un exercici una mica més de dir què podríem fer més, és reconèixer, reinterpretar un munt de coses que fem a les escoltes que tenen aquest component. Ja és poc en si mateix, la cohesió i la cooperació, però té aquest benefici que és que ajuda a ser feliç quan tens poques coses. L'altre exemple, l'altre patró que vam trobar i que ho explicaré a través d'un altre exemple, una altra activitat, és amb una acció com és la de beneir a taula. El nostre moviment era de millors escoltes, però nosaltres era anti tot el fort religiós, no? Jo recordo així. Dèiem moixenons i teníem com una certa contradicció amb nosaltres mateixos. I llavors tot el que fos religiós tenim històricament i ho havíem anat traient, no? Qualsevol component. I va quedar aquest del venir a la taula. I algú va dir, hosti, això no té sentit, veneu senyor, aquest... Traiem-ho perquè això no té sentit, no ens hem de ser coherents. Va estar a punt d'anar a passar-nos a escoltes catalans per voler ser coherents, al final no. I la cap d'agrupament a l'hora va dir, home, no ho feu, canvieu-li el nom si voleu, però no traieu. No traieu aquest ritual. Aquest ritual, des del punt de vista de gestió de recursos, com és l'aliment, és molt important en un lloc que hi ha escassetat. Tu, si pel que sigui, tu dius, va, poseu-vos a dinar, i ja, això sobretot com més grans és més important, perquè tu vens de fer una travessia, estàs molt desgastat, necessites aliment, i n'hi ha poc perquè s'ha perdut poc camí, perquè no sé què ha passat, i això no passa mai, i has vist que has passat de quilòmetres, necessites l'aliment. Jo recordo aquesta anècdota que ells uns anant a buscar aigua, els altres començaven a menjar, i quan venien els que havien portat aigua per els altres no els hi quedava. I això és molt dur, això no pot passar. Llavors hi ha un ritual que es diu venir a la taula o digue-li bon profit o digue-li com vulguis, que permet, no cal fer cap instrucció ni cap ordre, sinó que és, no, pots menjar com vulguis, però després de cantar la cançó, la que sigui. Doncs això és un exercici de contenció important, perquè tu tens molta gana, t'esperes, van servir el menjar, i es reparteix tot el menjar equitativament i el que sobra, en tot cas, es torna a repartir. I tu hem de cantar tots alhora, no val cantar tu sol, has de cantar tots alhora, i quan acabes llavors comencem. Això és molt important, amb petits i amb grans, doncs això és un ritual, que té relació amb la música, amb una cançó, fins i tot la lletra pot semblar absurda, però aquesta component màgica de les cançons, de la música, és un element de gestió de recursos molt potent. Per tant, i això es repeteix amb la ballada, es repeteix quan estàs en la tenda, quan estàs en el que sigui, la música, la màgia, el silenci, l'emotivitat, és un element que ens permet relacionar-se amb els altres i l'altre és ser feliços amb pocs recursos, que és una mica l'objectiu. Llavors, la reflexió que seria, crec que el que podem fer és
identificar això, nosaltres vam fer un exercici que fèiem també amb la gent que participava en monogràfica a tot Catalunya i es repetien, començaven a sortir rituals per tot arreu, alguns semblants, alguns molt interessants, molt complexos, aparentment simples i que ens permeten aprendre, en el període de formació d'infants i joves, aprendre perquè ho hem viscut a viure amb poc i ser feliços. I a més, en aquest procés desenvolupar les estratègies que ho fan possible. Una és la cooperació, la xarxa que genera la cooperació, i l'altra és el lubricant del sistema, que és l'espiritualitat. Que jo pensaria, no vinc d'un agrupament religiós, però l'espiritualitat sempre emergeix, sobretot si estàs en un context com la natura. Gràcies, Rodrigo. Donant pas a Miquel Àngel Sopa, és professor agregat al Departament de Pedagogia aplicada de la Universitat Autònoma, va ser director del Centre UNESCO, portaveu de SOS Racisme, ara està anomenat com a comissionat d'Educació de l'Ajuntament de Barcelona i em sembla que es repeteix una mica també, havia estat membre de Minyons com a cap, com a assessor, consultor i com a pare. I va publicar, no sé si dic malament, amb Minyons una publicació que es diu Escoltisme urbà, on una mica explora les potencialitats de les ciutats i l'entorn urbà com a lloc per fer escoltisme. Molt bé. Doncs també molt bon vespre a tothom, a totes i a tots, i em sumo els agraïments que les persones que m'han precedit en la paraula us hem de fer perquè m'hagi convidat aquí a compartir aquesta estona, que sempre és agradable, mai deixa d'estar a part i ser membre una mica de la fantàstica història de l'escoltisme i el viatge, i per tant està molt bé. La proposta que em fèieu era de fer aquesta petita introducció al voltant del tema de l'escoltisme urbà i voldria explicar-vos una miqueta el per què en aquell moment determinat, fa cosa d'uns 10 anys, va sorgir aquesta necessitat i per què em desenvolupava certa reflexió al voltant. Per fer-ho, voldria començar parlant de les paraules, perquè les paraules són vehicle de pensament, el llenguatge ens porta les idees i les reflexions que hi ha al darrere, i volia començar precisament amb un qüestionament de la pròpia utilització del concepte d'entorn, perquè precisament quan parlàvem d'escoltisme urbà, una de les coses que dèiem era que calia intentar reduir moltes vegades la visió antropocèntrica que tenim del que és, al meu entendre, l'espai. Aquí tenim un senyor arquitecte que ens podia parlar més i aprofundir sobre el concepte d'espai, però que parlar d'entorn, en definitiva, què vol dir entorn? Si mirem etimològicament, entorn. Jo soc ésser humà, els éssers humans, i llavors torn, girant al voltant de, en el torn, al voltant de passen coses. Igual que també quan utilitzem la paraula, el concepte medi, el medi. El medi és la paraula més instrumental que podem tenir per parlar de l'espai. El medi físic, el medi natural, el medi social, el mitjà que jo com a ésser humà utilitzo i aprofito per fer o desfer coses. Per tant, jo més aviat us parlaré d'espai, que és un tema amb el qual em sento més còmode, que no pas d'entorn o de medi, precisament per aquesta causa que d'alguna manera en si mateix, si volem fer una educació en la qual l'ésser humà, la persona, les persones que formen part de l'escoltisme volen tenir una relació amb el seu temps i el seu espai de manera educativa, doncs val la pena que sigui una perspectiva, una mirada no antropocèntrica, mirada des de la perspectiva d'aprofitament, d'autorització, d'instrumentalització de l'ésser humà, sinó realment d'una relació que pots tenir. Això ens porta a una relació i una casuística molt paradoxal, que és que la relació que els éssers humans tenim amb l'espai és una relació en la qual hem fet aquesta dicotomia, comparteixo amb Manuri, m'agrada molt que comencés a dir, home, a mi em costa això de natural i urbà i tot això, a mi també em costa, perquè en el fons jo veig més aviat un fil de continuïtat entre aquells espais en els quals l'acció de l'ésser humà
i ha tingut més incidència, pel que sigui, i per tant la utilització dels recursos naturals i dels materials, que també són naturals, el ciment és natural, fins allà on jo sé, la fusta és natural, el plàstic també forma part de la naturalesa dels elements químics que composen el planeta Terra, però que en tot cas, diguem, la utilització que n'hem fet hagi sigut una utilització més intensiva i molt més lluny del que és el tipus d'espai que originàriament els éssers humans es podien trobar, que és el que denominem els espais urbans, i altres espais en els quals l'acció dels éssers humans ha estat més discreta, o hem intentat desenvolupar un procés d'interacció i de relació amb aquest espai, en el qual el que hem fet ha sigut intentar ser més conservadors, en definitiva, no tan transformadors. Llavors, per què dic que és una paradoxa? Doncs perquè d'entrada dius, home, si l'espai urbà és aquell en el qual l'acció de l'ésser humà hi ha posat més cullerada, ha remenat més, i ha actuat més i ho ha fet més en funció de les seves idees, ha intentat reproduir el seu món d'idees en aquest espai, hauria de ser d'entrada, podem plantejar la hipòtesi, aquell més agradable i en aquell en el qual els éssers humans ens sentim millor, ens sentim més confortables, perquè és un reflex del nostre pensament i de la nostra manera que tenim de veure com volem que sigui aquest espai. I llavors ens trobem això que ens diu el Galdric, que va al revés. És a dir, que en l'espai urbà, per les característiques que hi tenim posades, és un espai que ens resulta de vegades hostil, que no ens permet connectar amb el nostre jo, un element imprescindible per a l'educació i la formació de les persones i el seu creixement. I en canvi, quan estem en l'espai natural, aquell que hi hem posat menys la mà, ostres tu, resulta que ens suggereix tot un conjunt, ens activa tot un conjunt d'emocions, d'idees, de pensaments, d'interaccions entre les persones, que dius, ai carai, ostres, aquí sento que connecto més i millor amb mi mateix. I per tant, parlar d'escoltisme urbà en aquell moment era intentar resoldre aquesta paradoxa. Com és possible que allà on hem posat més cullerada i hem posat més mà, manipulant i instrumentalitzant els elements naturals de la naturalesa per fer-ho a la semblança i a la idea del que creiem nosaltres, que és el benestar, l'estar bé, conduir ràpid, tenir transport, tenir no sé què, gent entonyinada en edificis, per estar més juntets i tots plegats, resulta que ens adonem que hi ha més fragmentació social, que es dificulta que les interaccions de les persones siguin més naturals. L'altre dia amb el Ricard compartíem una jornada amb el Francesco Tonucci, i ell ens deia els carrers són buits, no sé què és, els carrers són buits d'infants. Què ha passat que la gent ha desaparegut? Com és possible que l'espai públic urbà sigui un espai només de trànsit i no d'estar? Llavors tot això ens planteja un marron important a la gent que ens dediquem a l'educació, perquè ens hem de preguntar de dir, ostres, realment com ens ho fem? Podem educar en l'escoltisme en un espai urbà si resulta que és tan hostil? I la primera reflexió que vam fer quan treballàvem tota aquesta qüestió era adonar-nos que hem de caure en la trampa. Perquè l'espai urbà, aquell que hi hem posat més cullerada, és hostil perquè volem que sigui hostil. Perquè al capdavall la relació que nosaltres com a persones establim amb l'espai, sigui aquell que diem natural, més verge, o aquell més manipulat, és una construcció social. I per tant depèn de nosaltres. No és una llei humana divina que ha decidit que aquí a Gran de Gràcia passin cotxes i no tallem al carrer i ho fem com un espai perquè la gent pugui jugar, pugui estar i pugui ser-hi. No, això ho han decidit els éssers humans, que volem que sigui així. No és una llei divina la que ha decidit que amb l'espai que diem urbà, aquells elements naturals que formen part d'una manera més espontània, més estructural d'allò que diem espai natural, la vegetació, els animals no hi formin part. Som nosaltres que hem decidit que hi hagi places de ciment i no de sorra, posem per cas.
o que les aigües s'han de canalitzar d'aquesta manera o d'aquesta altra. La nostra relació amb l'espai urbà és una relació socialment construïda i, per tant, tenim la sort, perquè és així, de poder-la transformar. I aquí l'escoltisme hi té un paper, jo crec, capital. A l'hora, diguem-ne, d'intentar donar un torn, sortir del parany de creure que l'entorn urbà és un entorn hostil, per naturalesa, dolent, i l'entorn natural és un entorn bo, que ens ajuda a créixer. Sí, ara com ara és així, però no té per què ser sempre així. Podem canviar la relació que tenim amb el nostre espai. I per tant, allò que li diem entorn urbà i entorn d'això, per mi espai, seria capacitat i potencialitat de l'escoltisme i del guiatge, de donar-li la capacitat, la potencialitat d'educar en positivitzar i renaturalitzar els espais urbans. Jo crec que això són dos elements per mi essencials que valdria molt la pena que l'escoltisme del segle XXI i el guiatge, que són per essència urbans, en el sentit que també podríem discutir, perquè la vida d'un poble de 10 habitants que agafes el cotxe per anar a comprar el pa a 200 metres, cosa que per exemple no fem aquí a Barcelona moltes vegades, també és un comportament urbà, però això és un altre dia. Però sí que és cert que jo crec que aquesta doble lògica d'intentar positivitzar, de reconstruir i de transformar la relació que tenim les persones amb el nostre espai urbà, doncs pot ser un element i un component educatiu de primer ordre, des de la lògica tercera, de la tercera línia que dèieu vosaltres de transformació. Bé, aquestes eren les reflexions que jo volia apuntar i potser també només una última qüestió perquè ho heu posat en els papers que ens heu fet arribar, que és que dèieu, hi ha algun altre entorn que ens hem oblidat? I posàveu l'agropecuari, el marí, paraules que jo desconeixia que podem buscar al diccionari, pretectònic o alguna cosa així d'expressió, ja m'ho miraré, no? No parlant de l'espai o de l'entorn o del medi virtual, que em sembla que en el segle XXI i gent com vosaltres, doncs em sembla que forma part o hauria de formar part de qualsevol proposta educativa del segle XXI. Jo crec que el mètode que surti del futur moviment Escolta i Guia de Catalunya ha de replantejar, per exemple, el dinamisme del petit grup. Perquè el petit grup, des que existeix WhatsApp, ja no pot ser la mateixa dinàmica que el petit grup quan no hi havia WhatsApp. I ho deixo aquí. Fantàstic. Merci, Miquel Àngel. Fem l'última part introductòria amb la Chus Martín. Ella és professora a la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona, coordinadora del màster en Educació en Valors i Ciutadania, i farà 2 o 3 anys va participar de l'experiència de treball per projectes d'aprenentatge de servei del Laboratori d'Acció i Innovació Educativa de Minyons, i ens explicarà una mica potser la part aquesta més transformadora, més la proposta metodològica. Bé, bona tarda. Em sembla que sóc l'única que no he estat membre d'un agrupament Escolta, ni de Tenda, ni de cap, ni de res, perquè em sento una mica intrusa i a més tinc la cara dura de venir-vos a explicar coses d'escoltisme, o sigui que aquesta és la presentació real del que vinc a fer. Però jo partiria d'una premissa, que és que el tema de l'escoltisme o el sentit més profund de l'escoltisme no s'explica a portes endins, sinó que el sentit més profund del que feu vosaltres està en funció del que sou capaços de generar i de transformar portes enfora. I que això forma part del nucli de l'ADN de l'escoltisme i que jo, que no soc el que escolta, espero que vosaltres aporteu a la societat. Si aquesta premissa fos falsa, doncs jo ja he acabat. Com crec que no és falsa, ara continuo. Que aquesta premissa funcioni vol dir que genera exigències en la manera en la que actuem i en la que intervenim en els agrupaments. Per tant, jo ara el que vaig a fer és fer uns recordatoris que en
coses que han dit els meus companys i companyes anteriorment, però jo ho estructuraré en 3 pedagogies, una proposta metodològica i una conclusió que té a veure amb el tema dels valors. Mireu, la primera pedagogia que vull defensar és la pedagogia del carrer. La pedagogia del carrer vol dir que hem de sortir fora si és veritat que la nostra acció, el més important que porta, és de portes enfora. Per tant, cap agrupament, per molt guai que sigui fantàsticament que funcioni, es pot explicar en referència a si mateix. El millor agrupament del món, que no té en compte la comunitat, l'espai, el medi, l'entorn o com li vulgueu dir, m'és igual, doncs és un agrupament que no està sent fidel a l'encàrrec que té com a agrupament. Per tant, la primera cosa és la pedagogia del carrer. La pedagogia del carrer al final és sortir fora. I quan sortim fora, per què ho fem? Doncs em sembla que el Pol ho ha dit abans, i la Núria crec que també, és a dir, que ja han anat sortint coses, a vegades sortim perquè tots vosaltres sou prou llestos i tots els vostres companys també, com per haver descobert que el medi, l'entorn, l'espai és un ajut que tenim per seguir els caps. És a dir, el medi i l'entorn és potencialment molt l'entorn i llavors en la mesura que els nostres nois i noies surten es formen més i millor. Només allò que es coneix es pot arribar a estimar i només allò que es pot estimar es pot arribar a transformar i per tant això de sortir fora ho feu fantàstic i ho heu de continuar fent igual de bé perquè això va molt bé. Però és insuficient. Altres vegades sortiu a la realitat, fora de l'agrupament, però ja no és només a participar d'aquells serveis, d'aquelles activitats que nosaltres organitzen, sinó que ho fem una mica, permeteu-me l'expressió, una mica més de mala llet. És a dir, sortim a veure, a investigar, a demanar, davant d'un esdeveniment que ha passat, a demanar què ha passat i com ho han viscut els protagonistes. Cada vegada que surt un grup o nois i noies vostres a fer una enquesta sobre l'ús de les xarxes socials de no sé quina edat o a fer entrevistes sobre com han viscut els veïns i veïnes d'un barri el dia sense cotxes o els que van a fer fotografies per veure, per observar si hi ha barreres arquitectòniques o no en un espai, aquests ja s'apropen més a la segona pedagogia que us vull presentar, que és la pedagogia de la mirada. La primera és la pedagogia del carrer, que vol dir que sortim fora. La segona és la pedagogia de la mirada, que sortim fora amb ulls crítics. La pedagogia de la mirada és aquella pedagogia que acompanya, guia, orienta una mica als nois i noies consultants. Moltes vegades sortim, però no els fem sortir perquè sí. No traiem a la canalla fora a veure què et troben. Els traiem a veure què et troben orientant-los perquè et trobin o el que no n'hi ha o el que hi ha i que no funciona. Per tant, és una sortida absolutament intencional. Sí? Això ho reconeixem, no? Les descobertes aquestes que feu, doncs el que anem a fer és veure allò que no acaba d'anar bé. Si intentem més el terreny de la pedagogia, direm a detectar necessitats, a detectar problemes sobre els quals després potser podrem intervenir. És cert que el fet de sortir ja dona informació, encara no fem la pedagogia de la mirada, només anar pel carrer i ja veiem coses. Però també és veritat que si no focalitzem, a vegades les veiem però no en som conscients. Per tant, aquesta cosa com d'acompanyar és important. Tot és important, ens pot passar, i de fet ens passa a tots, escoltes i no escoltes, que una detecció d'un problema o la sensibilització davant d'una causa justa o d'una causa que creiem que hauria de funcionar d'una altra manera pot ser molt intensa però alhora molt superficial. És a dir, ens podem quedar amb l'impacte d'una realitat molt crua, però que això, en el món que vivim que més tot va tan ràpid, l'impacte que deixa sigui més aviat molt feble. Per tant, aquesta pedagogia de la mirada és interessant, però torna a ser insuficient. El món no canviarem detectant problemes només. I això ens porta a la tercera pedagogia. La tercera pedagogia, el nom ja és molt vostre, és la pedagogia de l'acció. La pedagogia de l'acció vol dir que sortim al carrer, ja ho hem dit, que sortim amb ulls crítics, però que a més ens hem de remengar.
Si no ens en rementem, no hi ha pedagogia d'elecció. La pedagogia d'elecció, de fet, és com la tercera espiral de la pedagogia, és a dir, no són tres pedagogies diferents el que us estic proposant, o com ho estic estructurant. La pedagogia d'elecció és aquella que resulta d'haver sortit al carrer, d'haver mirat el que passa, d'haver detectat problemes i després d'haver decidit fins a on ens volem explicar. I dic això perquè també ens pot passar que anem a la pedagogia d'elecció directament i caiguem en un activisme esboixarrat, que estem fent coses, els nanos tot el dia fent coses damunt i avall, ningú sap ben bé per què ni a qui beneficia. Llavors, aquí la morta, comencem per la pedagogia d'elecció, que seria de l'activitat, sense passar per les altres dues, diríem que tampoc estem sent gaire fidels a la premissa de la qual partíem. Sí? Aquesta pedagogia d'elecció, si féssim una mirada ràpida, no ho farem, per les pedagogies innovadores, doncs resulta que totes les pedagogies progressistes l'han assenyalat. És a dir, si ara féssim el Freinet, el McCarren, el Dewey, el Kim Frank, el Powell, tots aquests tenen, des de contextos sociopolítics molt diferents, tenen un element comú, curiosament, un element comú, que és la defensa que els nens i nenes participin radicalment de la vida de la comunitat. És a dir, que no siguin subjectes passius que entomen el que els adults es deixen, sinó que ells també puguin dir i fer la seva. Per tant, la pedagogia d'elecció ens va apropant amb aquesta defensa que els infants s'impliquin i els ajudem a implicar-se en la vida de la comunitat, ja sigui en el medi natural, urbà, siguin junts, separats o com vagi. Després d'aquestes tres pedagogies, la pregunta seria, i això com ho fem? Deia que en tres pedagogies la proposta metodològica. Mireu, a mi m'agradaria insistir només en mencionar-ho, que darrere de cada opció metodològica hi ha una opció política. Mai triem una pedagogia, una metodologia, una didàctica que sigui neutral i estigui fora dels... és a dir, que els valors no pinten res. Per tant, hem de triar una metodologia que sigui coherent amb els valors de compromís, transformació, implicació que hem dit a l'inici. Quines metodologies tenim o teniu que són molt vostres i que obeeixen això? Doncs tenim el treball per projectes, per una banda, i tenim les activitats d'aprenentatge del servei per l'altra. Alguns que em coneixeu i alguns em coneixeu molt, doncs sabeu que soc una enamorada d'aquestes dues metodologies quan es fusionem, que són els projectes al servei de la comunitat. Projectes vol dir que els nois i noies es preparen per intervenir en la comunitat. És una metodologia que permet detectar necessitats, preparar-se per afrontar-les, és a dir, un ha d'intervenir en el medi, però s'ha de preparar per fer-ho, no va amb allò que t'he posat. S'hi ha d'esforçar, per tant, quan nosaltres posem els nois i noies davant d'un repte, vol dir que els donem les eines perquè el puguin assumir. Us mencionaré tres exemples vostres que han sigut fantàstics. El primer, per antic, el del Kim Frank i els aiguamolls de l'Empordà. No sé quan fa que no aneu o que aneu als aiguamolls de l'Empordà, un espai preciós que vam estar a punt de perdre, o sigui, ens va anar d'un perd que no el tenim. I si el tenim és en bona part perquè va haver gent que va fer possible que no passés el que havia de passar, que és que s'havia d'urbanitzar aquell espai. El Kim Frank, amb em sembla que 80 o 70 i pico nens i nenes, va ajudar a que els aiguamolls tornessin a tenir la flora i fauna que eren propis d'aquell espai. Segon projecte, la Burga, que vosaltres sou superprotagonistes d'aquest projecte que és fantàstic i que felicitats a tots els que heu col·laborat en algun moment a que això tiri endavant. Un projecte que aborda una necessitat real, hi ha gent que viu en condicions nefastes, lamentables, que prepara els joves per fer front a aquest repte i que tot rehabilitant un pis els vostres joves creen llars més ben equipades, però sobretot retornen la dignitat a les persones que hi viuen. I el tercer projecte és un projecte més petit que vaig tenir la sort d'acompanyar o d'observar
parlar, o potser no s'ha de dir, doncs fa uns anys, que és la rehabilitació d'una gossera, un grup de nens i nenes que estaven molt conscienciats de les situacions horroroses que viuen alguns gossos i de com és la vida d'un gos, com és de dura la vida d'un gos quan li abandonen. I a partir d'allà es va generar tot un projecte per preparar-los perquè els seus campaments els dediquessin a anar amb una gossera i fer-la millor i acompanyar els gossos, etc. Què tenen en comú aquests tres projectes? Aborden necessitats reals. Algú s'ha mirat aquella realitat per veure que alguna cosa no funciona. Algú ha acompanyat aquelles criatures per adonar-se que allò passa. S'han preparat. Jo recordo els de la gossera com van tornar contents perquè els havien deixat treure les puces als gossos. Es veu que això és una feina de nivell. Tothom, tots els que anem ara, ens deixen passejar un gos, però només poden treure puces qui sap molt. Aquests nens no sabien tant que els van deixar a treure les puces. I tercer, s'han implicat en els tres projectes i hi ha hagut un compromís real. I en quart lloc, i ara ja me'n vaig al tema de la conclusió, tots els infants que han participat en els tres projectes han tingut l'experiència de que ells poden fer que passin coses. Quina és la conclusió que jo puc veure? La conclusió, l'última reflexió? Doncs mireu que l'acció sobre l'entorn, o sobre el medi, o sobre l'espai, desmunta radicalment la idea del determinisme. O sigui, les coses són com són, el futur serà com és. Doncs no mira l'acció en el medi, creiem que aquest demostra que això és un disbarat. Els nois i noies, a la mesura que participen en aquests projectes, van prenent consciència d'una cosa que ja s'ho he dit abans, que el medi no és atzarós, no és fruit de l'atzar. El medi és com és perquè l'hem creat i per tant es pot crear d'una altra manera, que es pot canviar. Però a més, que aquest poder de transformació no és que el tinguin els adults, és que el tenen ells. És a dir, que si ells s'hi posen són capaços de tombar la truita d'allò on s'hi han posat. Jo no soc escolta, però ja us ho he dit, però diria que això té molt a veure amb aquelles frases de fer cada dia un acte bo i deixeu el món una mica millor del que l'heu trobat. I com el que ho va dir és amic vostre, doncs suposo que això us sona. I ho deixem aquí perquè... Merci, Jus. L'idea és llançar preguntes. Qui cregui que vol portar el debat o vol respondre, demana tota paraula, que intentarem moderar-ho. Sembla molt difícil intentar pensar en la primera pregunta perquè hem fet una evaluació. Per una banda, ens heu trencat bastant que la petició que de fet us fèiem, de que ens oferíssiu reptes, de que desmuntéssiu preconcepcions que tenim i per tant mirem de cara al futur com l'ESOMBA, no? Mirar-nos a obrir la possibilitat de l'espai virtual. Ni hi havíem pensat quan parlàvem d'entorn, segurament són idees que hem de tenir al cap. La primera pregunta que llenço que va una mica relacionada amb el que estava parlant ara la Jus de com fem i com ens impliquem en l'entorn és relacionada amb quines experiències, més que experiències, d'on neix la voluntat o com transmetem la voluntat o interès en els infants per implicar-se en l'entorn, ja que en la seva vivència, si vivim l'escoltisme o el cau de la mateixa manera que viu tothom a les ciutats, els seus interessos no tenen res a veure, corporacistes no tenen res a veure amb l'entorn. És a dir, com faig despertar aquest interès cap a dedicar temps a allò que no sóc jo, per sortir de la meva parcel·la d'individualisme i obrir.
També vosaltres podeu participar si la dirigeixo. Fem així al principi això, t'he vist somriure, Núria. A veure, cada nen és un món, ja ho sabem, i és difícil dir si no hi ha una clau que obri totes les portes de cada nen per dir això funciona sí o sí. Però bàsicament és jo crec, el que puguin sortir al carrer, com deia la Xus, i mirar, i descobrir i tocar. O sigui, molts cops, jo diria que, almenys jo, les meves experiències dins el cau, no sé altres caus com funcioneu, però pel que jo he viscut, quan vinc de campaments tothom té molt de temps lliure. Aquests són els moments que es desperta més l'interès, que acaben descobrint més coses. O sigui, tinguent un espai i sense res per fer. Quan alhora ho tenim tot per fer, no? O sigui, no sé si m'explico, si esteu d'acord o no. És com deixes un nen en un lloc i el deixes mitja hora i mitja hora t'explicarà 1000 coses que ha vist i ha descobert. I d'aquesta manera és com li pot anar creixent l'interès. Per exemple. Mira, jo crec que la pregunta que has fet és que és bona, però no és bona només des de l'escoltisme, és bona per la pedagogia. És a dir, com es desperta aquesta, com s'anima aquesta implicació. A mi m'agrada, no sé si és per donar-me esperança, o ja pot ser, que no sigui, però pensar que l'espècie humana, que són complexes, així com per definició, tenim com aquests dos pols, que és l'egocentrisme per un lloc, o sigui, la tendència a l'interès personal, però per l'altre també tenim l'instint de la cooperació, si no estaríem aquí ningú perquè pertanyem a una espècie més aviat feble. Els dinosaures van desaparèixer i nosaltres encara hi som aquí. Segurament això ho explica aquesta tendència com a la cooperació. Per tant, que sigui per animar-nos, doncs pensar que tenim el 50% guanyat. No que haguem de combatre que són superegocèntrics, sinó que hem de tipar més un fil que l'altre. I aquí jo sí que compartiria una mica el que ara també deia la Núria. És a dir, de debò als nens no els interessa això? Jo crec que sí. El que passa és que, jo recordo, torno als gossos aquests, la primera vegada que els caps, em sembla que eren els de Gavà, la miro amb ella perquè va participar, pobres, la primera vegada que els nens van parlar van proposar adoptar un gos. Un interès que és real, no? Clar, l'agrupament adoptar un gos potser ja no era molt realista, però als nens els interessi els gossos i puguin un. És a dir, com a partir de... Per tant, la pregunta no sé si és com animar els nanos, que sí, però també com ens ho fem els caps per a partir de l'interès real dels nois i noies anar fent aquest tomb cap a coses més realistes, però no sé, a mi això de que la cooperació li tenim tirada i que els nanos tenen interessos i que quan els hi fem sortir i mirar i a més crec que és que ho feu bé moltes vegades, és a dir que posaria molts exemples vostres, però sí, jo crec que us en sortiu moltes vegades i que a més no és un repte impossible, no, és real, als nens hi ha coses que els interessa i els caps ens ho hem de treballar molt per saber acompanyar aquest interès i treure en punta. Però com jo no treballo de l'agrupament és molt fàcil, posar el plat que és el que un no ha de fer, ja ho veig. Sí, jo demano torn. Fantàstic. Me'n vaig cap a l'altre extrem. L'escoltisme s'ha d'implicar en la defensa de l'entorn o del territori? I si és així, ho hem de fer, ens ho hem de fer anar bé, com estàvem intentant dir ara, per que surgi d'un interès seu,
no? Perquè potser la defensa del territori no és un interès seu, però ens interessa fer aquest torn. Aleshores, fins a quin punt respectem el protagonisme, no? I per tant els interessos dels propis infants i en canvi mantenim els deures o la implicació que hauria de tenir l'escoltisme amb el seu entorn. Sí, és que sí, en aquest sentit del tema de l'interès, jo crec que els escoltes que estem ens agrada molt la natura i tenim molt clar. És veritat que ens agrada, però no és el nostre espai on vivim habitualment i per tant sempre ens interessarà, no pot estar més o menys espais, però l'entorn al que vivim és on ens agradaria estar millor, encara que n'hi hagi un altre que el gaudim molt. Jo crec que una estratègia en aquest sentit que nosaltres la vam viure també així és que hi ha aquesta idea que anem a la natura i aprenem molt, que s'ha de donar la percepció del valor que tenen elements de l'espai natural, però que també estan en l'espai urbà. El que passa és que no els reconeixem. Tenim poc educada la percepció del valor que té, entre altres, per diàleg, la llum natural. La llum natural, el sol, però també l'aigua, i també el silenci, i també la vegetació. Com la tenim, jo crec que a vegades podem transformar l'espai, però primer hem de transformar la nostra percepció, perquè la tenim molt separada, l'espai urbà i l'espai natural. La natural té molt valor, aquest és un, és el que m'ha tocat, m'agrada més o menys, no és ben bé així. Llavors crec que la qualitat que tenim és per generar aquest interès, com que sí que anem a la natura és un element que ja sé, si no hi ha més remei que desencadena una sèrie de coses. Doncs l'educació, crec que la situació, que torno una mica al que explicava, de l'escassetat, però viscuda de forma plaent, fa reconèixer el valor màxim de les coses petites. Quan tu vas a una excursió i vas a un litre d'aigua, perquè 2 litres són 2 quilos, doncs un litre ho pots portar, però l'has de gestionar molt bé i no et trobaràs la font al moment que vols, que vol dir que tu perceps el valor que té l'aigua potable, l'aigua quan trobes una font. Això, més enllà que no sigui una situació extrema, sí que és veritat que pedagògicament tu vius aquest valor i te l'emportes. De la mateixa manera, si plou i de cop surt el sol, el valor de la llum natural i de la radiació solar, com t'escalfa, això és a l'estiu al revés, ficar-se sota un pi en un moment donat, aquesta percepció del valor màxim, i això t'ho emporta. Llavors, jo ho he viscut personalment, en el sentit que després d'apreciar aquests elements en context d'escassetat i per tant de valor màxim, quan te'n vas ho busques. I a nivell professional, per exemple, una de les coses que jo treballo en temes d'energia és educar la gent la percepció de la llum natural, que és un element que no el veiem perquè tenim un interruptor que ens permet automàticament i per l'altre dit desapareix de la nostra percepció. I no el veiem, no l'utilitzem, no en gaudim. Doncs aconsegueixes veure allò que de la natura és un element que s'apareix al portar-lo cap aquí. I l'últim punt que voldria dir, que pot servir com a acció, jo recordo haver descobert la zona periurbana de Terrassa ja quan ja era després de ser cap d'agrupament amb una activitat que vam fer els escoltes i per mi va ser per un costat molt trist descobrir que no havia mai mirat perquè no veia la zona periurbana, aquesta frontera entre la natura i l'espai urbà que hi és en tot espai urbà, més gran o més petit. És una zona totalment fosca, mentalment no existia. Nosaltres anàvem a la natura i al cabo el teníem ficat al centre de Terrassa i anàvem al parc natural de la Senyora. Entremig, no sé, hi havia una cosa que intentaves passar el màxim de ràpid possible. Doncs quan t'atures, ja passava el quart cinturó, el conflicte ambiental, recomençaves a veure el valor i anaves tibant i allò t'acostava, tot i que era una zona natural degradada i d'esquena, però deia, ostres, però aquesta és la meva zona, és la que està més a prop del meu espai i va ser tot un exercici, recomano molt l'exercici de treball sobre les zones periurbanes, els elements que queden sobre l'arqueologia, una mica d'aquí sota hi havia abans uns camps, aquí hi ha hagut una transformació, unes zones que no són abandonades, que són... Què vol dir? Que al final aquesta transició entre espai urbà i espai natural no és certa, hi ha una transició, però aquesta separació no existeix, hi ha un fil conductor. I aquest exercici sobre aquests espais ocults, sobre la percepció del valor, crec que és un molt bon exercici per captar l'interès. Ens diuen per Twitter, pregunten
com l'escoltisme pot ajudar a transformar l'entorn urbà en un espai on poder estar i que no només sigui un espai de pas. Sí, doncs repeteixo. Com l'escoltisme pot ajudar a transformar l'entorn urbà en un espai, el poder espai que només sigui de pas, una mica lligat al que apuntava el Miquel Àngel. Per tant, molt dirigida. Jo crec que hi ha un primer element diguem això el Guillem. Hola Guillem. Doncs això és l'espai virtual també. Jo crec que una de les maneres que és interessant, amb la qual ho podem fer, és precisament a partir d'allò que per la qual cosa entenc jo que l'escoltisme té més de 100 anys, i és que ha portat una singularitat i coses que ningú més aporta, que l'escola no les aporta, que la família no les aporta, que els mitjans de comunicació no les aporta, etc. I en el cas de la relació de les persones amb l'espai o amb els espais, per ser més precisos, jo crec que la manera de poder transformar això és prenent consciència de la relació que les persones tenim amb l'espai. És a dir, a mi em sembla que moltes vegades els infants els eduquem, perquè els adults també som així i pensem d'aquesta manera, a que els espais són com uns elements autònoms que no tenen relació amb els éssers humans, que els habitem. És el típic exemple que passa aquí al nostre país, que tu estàs en una carretera i hi ha una senyora o un senyor que obre la finestreta del cotxe i llença totes les borilles a la carretera i torna a tancar i se'n va. Això és molt simptomàtic i explicatiu d'una determinada manca de consciència de la relació que hi ha entre aquella persona i l'espai que d'alguna manera està ocupant. Ja no és una qüestió de propietat, de si és un espai públic o és un espai privat, perquè és un espai públic, és un espai de tots i de totes, i si fos un espai privat a casa teva tu això no ho faries. Ja no és només una qüestió de la titularitat de l'espai, és una qüestió de la presa de la consciència de l'existència d'una relació i educar en aquesta existència de que hi ha una relació, de que allò que tu fas en la relació que tu tens amb l'espai té conseqüències i per tant si té conseqüències automàticament apareix la paraula responsabilitat. Respondre als teus actes en la relació amb l'espai és el millor que podem fer per transformar, perquè en el moment que tenim infants i adolescents que tenen consciència de que tenen una relació amb aquell espai o aquells espais en els quals transiten o existeixen i estan, automàticament aquests espais són d'una altra manera, no poden continuar sent de la mateixa manera, perquè estableixen una presa de consciència i un sentit d'una relació que potser anteriorment no n'eren conscients. I aquesta consciència de l'existència d'aquesta relació fa que et puguis permetre la possibilitat de trencar una inèrcia o una dependència en relació a comportaments adquirits i puguis pensar en comportaments alternatius. És el punt zero. I això l'escoltisme, a través de l'acció, penso que ho pot fer. És la manera, entenc jo, de transformar els llocs de pas en llocs per estar. Primer has de ser conscient de que allò pot ser un lloc per estar. I això passa pel fet de veure que tu tens una relació amb allò, que aquell espai i tu teniu una relació. Endavant, aleshores segueixo. M'agrada o entreveig, entenc, per tant, que per poder-nos implicar en l'entorn, per poder concebre que implicar-nos en l'entorn és conseqüència que ens hi relacionem constantment amb l'entorn o amb els espais que ens envolten, passa per responsabilitzar-nos d'aquesta relació perquè en som conscients, però en aquest sentit m'agradava lligar amb l'anterior pregunta o el que comentava el Valderic, si tenim la percepció de l'entorn o la percepció o hem adormit la consciència sobre aquestes relacions que tenim, sigui amb l'entorn urbà, sigui amb la natura, com ho fem per despertar i
És probable, o sigui, que poc vaig, és probable que ens calgui reeducar-nos a tots els nivells per tornar a apreciar el que té valor a la natura. A mi m'agradaria que tots els infants i joves sapiguessin, no?, per què serveix la calèndula o per què és l'àrnica, i d'alguna manera percebo que ens hem deseducat o que ja no coneixem què hi ha a la muntanya, no?, o què hi ha a cada lloc. Per tant, una mica, no sé qui ho ha dit a vosaltres, que deia, per poder transformar primer cal estimar i per poder estimar cal conèixer. Per tant, per poder-nos relacionar amb l'entorn cal conèixer, ostres, d'on traiem aquesta font de coneixement d'aquests entorns si tenim la percepció adormida? Em sap greu, m'has provocat, serà molt breu, simplement jo vull dir que una estratègia molt poderosa que tenim a les nostres mans, absolutament gratuïta, cost zero, per tant volem posar en el pressupost de l'agrupament, i 100% eficaç, és aprendre a escoltar el silenci. És a dir, jo crec que una de les coses que de l'espai natural ens agrada més és moltes vegades la sensació, el sentiment de diferència amb el silenci. També podem fer l'exercici, per què no, en l'entorn, en el medi, en l'espai urbà, d'aprendre a escoltar el silenci o d'aprendre a crear el silenci, fins i tot en l'espai virtual. Trencar la dependència d'estar constantment pendents de si això o si allò, amb els nostres artefactes tecnològics, també pot formar part d'aprendre a escoltar el silenci. I llavors jo crec que l'aprenentatge d'aprendre a escoltar el silenci, descobrir el silenci, és un element poderós que et permet precisament ser conscient, perquè quan tu estàs en silenci no tens més remei, diguem-ne, que fixar-te que hi ha allà on estàs. I per tant, diguem-ne, tenir l'oportunitat de poder-te fixar en coses que si no tens aquest silenci és més difícil poder-te fixar, és una estratègia que jo particularment sempre m'ha funcionat i que en tot cas comparteixo amb vosaltres. Jo volia contestar a la pregunta que és com és que ens hem deseducat, no? Bé, perquè la societat ha anat com ha anat i ens hem endinsat a vegades en el produir i hem deixat d'anar moltes coses. Però un exercici que trobo molt interessant, que estaria bé que tots anéssim fent de tant en tant, és parar un moment i dir, vale, anem a veure què és el que hi havia, què és el que hi ha i cap on anem, o sigui, si seguim el mateix ritme que anem fent, què és el que hi haurà, no? Molts cops quan tires enrere descobreixes que hi havia moltes més coses de les que hi ha. I llavors és quan dius, ei, aprofitem-ho, no? Anem a tornar a treure la pols d'aquest coneixement, adquirim-lo i fem-nos el nostre i anem-lo passant com abans fèiem. Però molt d'aquest coneixement no és que ens haguem deseducat, és que senzillament ens han dit que no era interessant perquè ja no necessitàvem fer crema de calèndula perquè a la farmàcia et donen un no sé què, no? Que va molt bé, perquè hi ha la farmacèutica que li interessa més vendre. Llavors, crec que és superinteressant de tant en tant, això amb tot, també quan parlàvem per fer aquest interès, per fer créixer aquest interès per l'entorn, per la relació que tenim amb l'entorn, és superimportant mirar quina era la relació que hi havia abans, quina és la que tenim ara i quina és la que hi haurà. I llavors, això jo crec que és un dels principis bàsics de l'educació ambiental, que bàsicament també és educació per l'acció i l'escoltisme fem educació ambiental, tot i que no som gens conscients que fem educació ambiental, ni ho posen als estatuts, que això potser, quan es facin els estatuts d'aquesta manera s'hauria de posar,
Però és bàsicament això, no? Si volem actuar hem de saber què és el que hi havia, què és el que hi ha i si no actuem què és el que hi haurà. Jo vull dir dues coses. Una, que no sé si està tan units. Si jo ho poso a qüestió, no ho sé perquè no escoltem, però diria que potser no esteu tan units. Si ho esteu, no sabeu despertar-vos, però voldria detectar alguns enemics. Jo crec que en l'educació en general, i en l'escoltisme també, tenim enemics que ens van en contra. Un, ja l'he citat una mica així de passar, és l'activisme. Tot el dia hem d'estar fent coses. I si no estem fent coses, ens sembla que no estem fent res. Una. I això, malament farem silencis i tot el dia ens hem d'estar movent. Malament ens aturarem, és a dir, un és l'activisme. I l'altre, quan us dona per filosofar, per donar lloc. Que no és la reflexió, això, És a dir, podem estar filosofant i reflexionar poc. Llavors ens perdem amb idees, però que tampoc aterren ni... Jo crec que aquest és un altre que tenim. I després hi ha un altre enemic que és molt més pràctic, i això us endosso tot perquè quan vaig estar en alguns agrupaments vostres jo al·lucinava que no teníem mitja hora per reunir-se per parlar d'una cosa. Hi havia la sincronada, l'excursió no sé què... És a dir, el media ha de ser sostenible, però les persones també, els agrupaments també han de ser sostenibles. Per tant, a tot, no s'hi arriba, mira, és la vida. Llavors, aquesta cosa de dir necessitem temps, però temps ni que sigui per parlar junts de que cap a on anem. Jo, això va ser una sorpresa que em vaig portar a vosaltres i dir, però atureu, em sembla que algú li vaig dir, per què no us atureu i no feu res en 3 setmanes i penseu que voleu fer la quarta? Perquè aquesta cosa que hem de cobrir molts, al final ens va en contra. No és només l'escoltisme, els esplais, les escoles, però jo crec que aquest, i això sí que ens ho ha portat la vida, però m'anem nosaltres en la nostra agenda i en el nostre calendari, per tant, aquesta precipitació que hem de fer tantes coses, que segurament si posem el fre, el tema de la reflexió i l'acció es pot nivellar més, individualment i com a col·lectiu. No pot ser que els agrupaments, els caps del rang, tinguin mitja hora a la setmana per parlar de... És a dir, que ja quan arriben algú ha d'estar fent alguna cosa. Jo això ho trobo que no pot anar bé per la vida de ningú, vaja, ni individual ni dels nanos. Per tant, no sé com, però sí que sé que crec que hauríem d'evitar l'activisme, o filosofar aquest que a vegades no sé cap a on va, i després buscar espais, però espais, no espais, horaris. A l'agenda de dir, ens aturem per parlar. Mira, amb això diria que tots faríem una passa endavant, també m'ho dic a mi, M'heu d'ajudar també vosaltres, la gent que està seguint per streaming. D'alguna manera percebo, intentant lligar conceptes que han sortit com el silenci, com entendre que som elements d'un quelcom major, o una mica, una vessant una mica espiritual. L'escoltisme sempre ha relacionat l'espiritualitat i ha volgut desenvolupar la seva activitat des del seu inici a la natura i a la muntanya, però estem en un moment en què s'hauria de revisar i cap a on. Per mi el tema de la sostenibilitat, de l'espiritualitat, ha sigut com un descobriment tardà, almenys de consciència, i crec que perquè té uns arguments, qüestions d'argumentació, però crec que és un recurs que l'hem de poder interpretar, ens hem d'arribar a trobar còmodes cadascú des de diferents enfocs o el que sigui, però no, crec que l'entorn natural estic convençut que desencadena, no sé, exactament la raó, crec que la meva hipòtesi és que ens ajuda a ser més feliços, tota la part emocional, tota la part del silenci. Crec que, com deia, em venia al cap una sensació molt forta, que era quan fas un joc de nit i estàs al mig de
queda per terra, i no t'han de trobar, i estàs en silenci, i passa una bona estona i es comences a sentir l'olor, desperten altres sentits, no? Sense soroll d'animals, estàs allà amagat i jo recordo molt l'olor de la vegetació molla, encara tinc el record d'aquest, i de fet ara visc a Torelló i busco aquesta olor perquè no la trobo a la ciutat, és més infreqüent. El moment que tu estàs en silenci en un context, a més a la foscor, estàs amagat perquè no vols que et trobin. És un moment com molt màgic i comencen a passar coses. Doncs crec que això, els rituals, per mi ha sigut un descobriment també. El valor que tenen els rituals que nosaltres reproduïem sense més que, com que això més o menys hem d'entretenir més o menys, hem de cobrir, anem repetint jocs que funcionaven, rituals que no sé... Ostres, crec que el moment en què te n'adones que tot el que desencadena, per dir alguna cosa, el pas de branca, els passos, en la percepció de tot l'augment del canvi generacional, que hi ha els petits i els grans, que tu quan ets castor veus com allò va passant amb el temps, com hi ha una connexió, com la gent plora, però no de mal, sinó perquè deixa canviar de grup. Tot aquests ritualitzem, tots els elements de la música, del silenci, de la música, tots aquests elements en la natura i en els campaments, en els escoltismes, estan molt explotats. Jo crec que sovint ho fem més per reproducció que no pas per consciència, i en el moment en què prens consciència, així ho hem fet en el nostre agrupament, pots començar a valorar coses que potser simplement les reprodueixes, i les pots millorar activitats, pots afegir elements, pots detectar necessitats i començar a reconèixer tots aquests elements. I no necessàriament ha de ser un tema relacionat amb la religió, sinó que és un element que ens permet ser feliços en relació amb els altres i amb recursos escassos. Crec que de cara al futur és una de les coses que volia llançar, és aquesta idea de com interpretem l'espiritualitat, però és un element que està allà i que l'hem d'aprofitar com un recurs que té molta potència, sempre hi ha sigut, en totes les regions és igual, i en qualsevol tribu americans, la manera que tenien de relacionar-se per gestionar els recursos de forma sostenible era estar convençut que aquell arbre no podia estar allà perquè era el teu avantpassat. És absurd, no? Sí, és absurd, però funciona, no? Perquè hi ha una estratègia que tenien de gestionar recursos. Crec que això ho hem de saber trobar i estem plens de rituals, d'espiritualitat i de màgia i en els escoltes a vegades no se'n veu. Molt bé, estem poc animats avui a treballar. La meva pregunta era una mica... Hem estat parlant de com podem despertar aquesta consciència dels humans i fins a quin punt això no pot ser un condicionament, i no podem estar condicionant els infants a l'hora de la manera que hem de pensar i de veure ells mateixos a l'entorn. Quan tu crees un espai de silenci, cadascú en treu allò que en vol treure. Almenys és tal com jo entenc espais de silenci. És a dir, que si tu estàs fent una vetlla, a la muntanya, és al vespre, estàs a Raulins i heu fet una activitat, s'ha explicat una història i ha generat un moment de silenci, de relaxació, de tranquil·litat, abans que tothom se'n vagi cap a la seva tenda, no sé si hi ha caps una mica brutots i brutotes que diuen bueno, ja heu de pensar això i allò, però en tot cas, diguem-ne, des de la llibertat absoluta de crear unes condicions perquè cada persona entregui allò que desitgi, allò que vulgui, per mi no significa condicionar o instrumentalitzar cap una direcció o una altra. Precisament és sentar les bases d'una llibertat íntima i personal de que cada infant i cada adolescent en pugui treure el que cregui convenient. Jo penso que això depèn una mica de l'estil educador que ja vau parlar, suposo a la sessió anterior, de com tu et posiciones davant dels infants i les adolescents de les branques. Però no necessàriament sempre ha de ser, quan tu fas algun tipus d'acció, una instrumentalització. Almenys jo ho veig així.
Ho pot ser, però també pot no ser, entenc. I depèn de la decisió individual i col·lectiva dels equips d'educadors que ho sigui d'una manera o d'una altra. El tema suar, o sigui, fins a on condicionem, manipulem, sobretot quan el tema va de l'acció. Els de la murga condicionen els joves, qui sou de la murga, qui feu el projecte i ens ho direu. Però és veritat que quan hi ha implicació, allà ens hem mullat. I quan ens mullem, doncs la meva pregunta és molt adient. Van ser els joves que se'ls va acudir anar a la primera vegada i van ser els primers, però la segona vegada segur que no se'ls va acudir una altra vegada en un altre lloc. Vull dir que el qual s'hi devia animar molt. I l'altre, i porteu 10 anys. És a dir, quan hi ha acció, el que passa és que, clar, esteu en un moviment que diu que heu de deixar el món millor del que us el vau trobar, per tant, a veure com us ho feu. Per ser fidels a això, sense apoyar-vos... Clar, aquí jo crec que el tema és interessant, no som Matrius? Arnau, el tema que relatissa l'Arnau és que és fantàstic, perquè és el tema de l'educació, és a dir, quan ens impliquem, doncs ens mullem, i quan ens mullem, com ens ho hem fet? Jo crec que aquí, no ho sé contestar, però en qualsevol cas sí que ens sembla que quan parlem de necessitats reals, donar resposta a necessitats reals les podem agafar o no, però allà no ens les inventem. Per això quan els projectes són reals són molt diferents que quan són inventats. Si realment hi ha part de la població de la nostra ciutat que viu en unes condicions lamentables, això és una necessitat real. Després podem dir si els caps que han animat els joves a ajudar, els hem manipulat o no, els hem condicionat, però la necessitat hi era. Per tant, clar, no podem fer les dues coses. No influenciarem res i serem molt eficaços. No es pot. No es pot. I estem en un agrupament que sobretot diu que heu de ser molt eficaços per deixar-lo millor. Per tant, haureu de restar una mica a ser tan polits a l'hora de no ho sé, però no, és que és la pregunta de l'educació en general. Això el Freire, us sona Freire? Era un senyor que havia treballat molt amb els analfabets. I quan va venir a la universitat fa molts anys, no sé, tu hi eres, quan li van fer doctor honoris causa, en un moment algú li va dir si li va acusar que ell manipulava, que els seus detractors deien que ell era un educador però que era molt manipulador, estava molt en temes polítiques, d'esquerra i tal. I ell va dir que, clar, era manipulador com tots els educadors, però que els que criticaven no sabien que ells també manipulaven en una altra direcció. No estic d'acord del tot, jo amb el Freire, però em sembla una bona resposta, Anem una mica a concretar. Estem preparats per acompanyar projectes d'implicació en l'entorn i per fer educació ambiental? És a dir, quina informació necessiten els i les caps en aquest sentit? Preparats, et prepares, no? Jo no em considero que estigui preparada per venir aquí a xerrar, però et prepares per fer-ho. Hi ha una cosa que sí que és veritat, que quan molts cops diem aquests, que després fem coses d'educació ambiental amb altra gent i intentem sempre que hi hagi biòlegs, ambientòlegs i que conegui bé la natura per poder transmetre aquests coneixements, no? I sempre diem, no fem activitats a la natura, de natura i sobre natura. Jo no puc demanar a tots els caus i a totes les branques de tots els caus que puguin fer una activitat a la natura, de natura i sobre natura i a sobre passar uns bons conceptes. O sigui que tots els caps puguin diferenciar tots els tipus de petjades que poden trobar allà.
o coneguin tots els arbres. No, perquè jo no ho conec. Jo no ho sé. El que sí és que teniu moltes eines, perquè, no sé, potser sé que hi ha moltes eines, segur que Escoltes Catalans tenen moltes eines, i Acció Escolta també, i si no, hi ha moltes guies de natura, hi ha molta cosa que són per buscar informació, no? I per trobar-los el coneixement. No és necessari saber-ho tot. Ara, què és educació ambiental? Per mi l'educació ambiental és darrere de xus, educació per l'acció. I parlant i fent descobertes i a partir d'aquí posar-nos en moviment i intentar transformar les coses. Però no cal que tots sapiguem tot, perquè si no, quina gràcia seria, no? Jo no em puc posar al lloc d'un metge i saber tot el que sap un metge, però tampoc faré de biòleg sense ser biòleg, no? Però sí que si mai aneu allà i trobeu unes petjades, o trobeu uns arbres, o trobeu no sé què, trobeu no sé quantos, hi ha un nano que té interès per saber què és, doncs poder-li donar les eines perquè ho trobar-ho. O trobar-ho i buscar-ho tots el següent dia del cap, a veure què és. Ara, no cal que ho sapiguem tot. Jo és la pregunta que tinc més clara que de contestar. Si esteu preparats, sí. Radicalment, sí. Per què? Perquè ho he vist. Perquè he vist caps d'agrupament que han fet projectes maquíssims i gent molt jove que està en formació. De fet, el dret per projectes va d'això, de que qui ho porta no són experts, que qui els acompanya està aprenent el mateix procés que aprenen els altres. Per tant, el que els nois i noies necessiten no són experts en moltes matèries. Els que us necessiten són vosaltres, amb moltes ganes de posar-vos al servei dels nanos perquè ells aprenguin i actuïn. Per tant, és que aquesta pregunta no em genera ni mitja dubte. Estic seguríssima que sí, que els caps d'agrupament esteu preparats per fer això, amb ganes, amb temps per organitzar-vos, que ja ho he dit abans, el tema de la agenda em sembla clau, i sí, no necessitem experts per el que estem fent. I com diu la Núria, si necessitem un expert ja l'anirem a buscar. Sí, ara m'ha vingut al cap. Recordo en el màster d'estabilitat de l'OPC va vindre un expert en decreixement de la Universitat de Bolònia i explicava tota la tiració del decreixement i jo si m'ho vaig preguntar, pots donar algun exemple d'organització o d'institució o entitat que model de decreixement? I em va dir no. Vaig pensar, jo sí, jo no conec què és, però no ho sabem, amb això que som experts o no som experts, jo crec que si hem fet monogràfic era de reconèixer la nostra expertesa amb quantitat d'estratègia que tenim eines per saber viure un poc i ser feliços, ostres, però no ho sabíem, i una organització molt gran, vaig dir, ja està, jo almenys en tinc una que puc parlar d'una organització que a més és mundial i que és capaç de créixer i que a més està en tot el món de diferents formes adaptades a funció. Doncs Déu-n'hi-do, els experts que som en decreixement, no? I aquest professor no sé si és que no es volia mullar o alguna cosa, però crec que ens passa a vegades, no? Llavors sense saber, això l'Eduard Ballera també ho diu molt, el cap no és conscient de la complexitat de la seva tasca i de vegades no és mai, no? A vegades quan surts fora, no ha passat amb sostenibilitat i tornes a mirar i ostres, perquè o des de l'educació potser, no? Doncs aquesta idea de l'expert que explica la teoria d'etnologia n'has de saber molt poc, que has d'estar allà i l'altre és dir, no en sé, però és que anar a aprendre a fer ja forma part del procés i si el president perquè no en sé, ja comença l'exercici. Faig una pregunta i una reflexió. Els infants i joves, sobretot els infants de 6, 7 anys, estan preparats per implicar-se en l'entorn? O potser no els toca encara? I simplement l'han de conèixer, l'han de descobrir per més endavant, quan tinguin eines per poder analitzar i planificar, aleshores poder generar projectes que sí, que intervinguin en l'entorn. Ara sé que dic radicalment sí. És a dir, que tot ésser humà, des del moment del naixement,
procés de creixement constant i permanent que en cada moment li permet unes oportunitats de relacionar-se amb aquest espai. Pensem que, per exemple, només que pensem en els bebès, en els nadons, ells mateixos, elles mateixes, precisament la relació amb l'espai durant els 2 primers anys de la seva vida és l'element central de la seva existència i del seu creixement i del seu desenvolupament. Per tant, diguem-ne, l'edat no és un element, jo crec, definitori de quin és el moment adequat, com si fos un ritual de pas en el qual podem, al igual que tens el 40 com 18 anys, començar a poder actuar per transformar el medi, per reconèixer l'espai, per promoure l'entorn. Jo crec que en qualsevol edat hi ha potencialitats i, evidentment, el que les educadores i els educadors hem de procurar és que les oportunitats educatives que generem estiguin a l'abast del potencial que en aquelles edats poden tenir, però radicalment sí. I a més, torno a reivindicar una mica aquesta idea d'entorn i de la ciutat dels infants i de la capacitat que també els infants tenen de poder prendre decisions, de poder proposar, de poder actuar sobre el seu entorn si les persones adultes els cedim espai. Em sumo al radicalment, sí. No, que jo sempre he estat un gran defensor de l'espiritualitat i m'ha sorprès molt. M'ha sorprès i no m'ha sorprès, perquè sempre tot acabo trobant una vertent espiritual. Però avui venia per parlar d'entorn i altre cop l'espiritualitat ha sortit a sobre d'aquesta taula i hi ha hagut moltes preguntes sobre espiritualitat i quan parlo d'espiritualitat no parlo de religiositat, òbviament. I aleshores, clar, jo una de les coses, he anat venint als diferents vespres de mètode, el proper no podré venir, és una pena. Una de les coses que me n'he donat, i vull compartir aquesta conclusió i també està bé perquè trobo que tinc ganes de poder-la compartir amb vosaltres com a experts convidats avui a l'hora de parlar amb el mètode i també amb la resta de contertulians o de participants, perquè també cada un de nosaltres segur que hem pogut estar reflexionant sobre moltes coses d'aquestes. Jo crec que, aterrant una mica al país, per no anar-nos gaire, el país parlo en el moment en què parlo d'un dels 3 pilars. Jo crec que és molt important tenir clares algunes coses. Sempre parteixo de la idea de que l'escoltisme és un moviment educatiu. No? Amb això podríem estar d'acord, més o menys. És un moviment educatiu, però crec que la gràcia que té és que és un moviment educatiu espiritual. I espiritual entès com a... En el moment en què estem treballant l'espiritualitat, normalment la forcem una mica als campaments o inclús al cau, normalment els moments d'espiritualitat venen acompanyats d'espelmes i acompanyats de foscor i hi ha moltes altres maneres de treballar-la. En aquests moments el que aconseguim és poder-nos abstraure una mica de nosaltres. Jo crec que d'això és del que tracta l'espiritualitat. L'esperit, no? Fem que el nostre esperit ens sobrevoli, passi per sobre dels nostres caps i aleshores poder observar què és el que passa al voltant del nostre entorn. Ho aniré a conduir, tranquils. Una de les coses també que crec que té és molt poderós, no sé com dir-ho, és que precisament aquesta espiritualitat, l'escoltisme, es materialitza d'una manera i es materialitza amb un compromís. Aquest compromís el que fa és precisament això, han sortit paraules aquí, a mi, jo per dins estava allò removent-me cada 2 per 3 perquè connectava moltíssim. Ha sortit la paraula de responsabilitat. Tu en aquest moment en què t'abstraus i adquireixes un compromís vol dir que tens una responsabilitat cap a la resta, cap al teu entorn. I això fa moltes vegades que ens haguem d'estrenyar les banyes per poder-la dur a terme.
Després una cosa també que m'ha cridat molt l'atenció i que va molt relacionada amb aquest entorn i va molt relacionada amb per què moltes vegades aquests moments d'espiritualitat es donen a la natura, no? Abans estava parlant amb el Jali i em deia, ostres, doncs fes una pregunta, no? Per què l'espiritualitat l'hem de viure a la natura? No? I jo deia, no cal, també podem veure l'espiritualitat en entorns urbans. A mi m'ha agradat molt se m'ha acudit, quan parlaves de temps lliures, moltes vegades quan estem de campaments, a vegades sí o a vegades no, és una pena, el temps lliure, no? Vas a firmar un dossier i a vegades et trobes algú que et diu aquí hi ha masses temps lliures i alguna vegada hi ha gent que et firma i et diu no, està bé que hi hagi temps lliures. Jo, a base també de firmar dossiers, m'he adonat una cosa. Quan estem a la natura, quan estem de campaments, aquest lloc bo, no? Perquè crec que la natura és un lloc bo perquè és un espai que nosaltres no dominem, ni que tampoc, que a vegades sí que ens domina, però és un espai que nosaltres ens situem allà i procurem preservar o procurem potenciar-la, però no dominar-la, i si la dominem moltes vegades ens surt malament, o no, com és el cas de les ciutats. Però en aquests moments en què estem a la natura i fem aquests temps lliures, m'he adonat una cosa, que moltes vegades és el que dèieu, que procurem fer. I quan tenim temps lliures és el moment de descans. I aleshores, en aquest moment de descans, moltes vegades el deixem com per... el temps lliure és el temps d'esbarjo per als nens i també per als caps, perquè és el temps que nosaltres podem fer el que volem. I aleshores se m'ha acudit una paraula, un joc de paraules molt xulo. I és que en lloc de potenciar aquests temps lliures, el que hauríem de fer és més temps viure. És un joc una mica forçat. Però què passa? El temps lliure es converteix en un temps viure. Per què? Perquè interactuem amb el nostre entorn, estem descobrint què és el que està passant, ens impliquem, fem una cabanya a vegades, no? O una cabana, o juguem amb els nostres companys, o parlem amb aquell nen que potser no tenim tanta relació, no ens explica com a caps moltes coses, però en aquest moment de temps lliure sí que passa. I això precisament passa perquè estem vivint. I aquesta dimensió de viure crec que és important que passi aquesta dimensió del temps viure crec que és important que la sapiguem portar a molts altres aspectes o a l'hora de preparar les nostres activitats, a l'hora de preparar els nostres campaments es converteixin tots en temps viure, que hi hagi una intencionalitat, no ho sé, però que hi hagi una voluntat educativa. I amb educativa em refereixo a poder oferir el màxim de ventalls i que després els nens i nenes puguin triar allò que els convenç més i que adquireixin un compromís amb allò. I bueno, jo m'estic enrotllant, és una reflexió que tenia ganes, estic preparant una ponència d'història de l'escoltisme i aleshores m'agradaria llançar una pregunta, i crec que també va molt en relació del procés i amb moltes coses del que han anat sortint a la resta de vespres de mètode. Més curiós a nivell històric, com l'escoltisme, amb aquesta voluntat de compromís vers la societat, hem treballat a partir d'una cosa que també és molt nostra, que és el fer servei, aquest implicar-se. I aleshores veia diferents fets, la Guerra Civil, com s'apostava per la catalanitat, per exemple, per preservar-la, o s'ensenyava català en alguns casos a vegades, o inclús durant el franquisme, de manera clandestina, perquè era una necessitat també que hi havia de la societat. Aleshores jo ara també llenço, així, per ser una mica incendiari, en aquell moment hi havia aquestes necessitats. Quines necessitats actuals podem detectar clarament, més enllà de les necessitats que tenim de societat, citant el Bauman, a part d'aquesta societat líquida, la nostra societat, la d'un dels nostres pilars, que és el país, quina és i nosaltres quina resposta hi podem donar. Perquè també crec que en els últims anys, mirant la cronologia, com a associacions, hem pogut anar fent coses. I sí que és veritat que no hem estat dormits i que potser ens hem dedicat més a consolidar-nos com a moviment, però quins reptes se'ns plantegen ara en aquesta societat que és el nostre país i en aquest entorn que també és el nostre món? I la llenço així. He sigut una mica així, però ja acostuma la gent que em coneix més. Una mica divagador.
començar-hi. Destrueixeu-me si voleu. No, o sigui que reptes, jo crec que ara mateix és que no sé ni per on començar a anomenar-te'ls, perquè crec que com a ciutadans que som tenim molts reptes per davant per transformar tot completament, de dalt a baix i de dreta a esquerra, de dreta, és que tot. Vull dir que no... Ja primer, i avui que parlem de l'entorn, el primer gran repte que tenim és el canvi global, ja només el climàtic. El global, el canvi climàtic, la pèrdua de biodiversitat i la contaminació. O sigui, les aigües que... L'aigua ja no és aigua, quasi. Ni el menjar és menjar. O sigui, hauríem de tornar a recuperar el que tenim, perquè hem anat perdent moltes coses. La pèrdua de biodiversitat ens està portant a una homogeneïtzació del paisatge molt bèstia i ara no només el paisatge, sinó el que trobes després dins del paisatge, els ecosistemes. O sigui, què passa? Que una muntanya ha de ser d'aquesta manera i ha d'haver això? Doncs que resulta que ja no hi ha això. Només hi ha 3 espècies, quasi, no? Totes la resta. Ja se'ls hem menjat. Aquest és un gran canvi. I llavors l'altre és que tenim un gran repte social per davant que avui no sé si entrem aquí i tenim molta feina. Però, bueno, a nivell mundial i a nivell de país, superbèstia. No sé. I llavors, pel que deies de l'espiritualitat, estic completament d'acord amb tu, jo crec també que hem anat sortint i anat traient aquest tema. És un tema molt important, tampoc l'he viscut mai des de vessant religiós, sinó com a la descoberta d'un mateix i de la descoberta de tot, no? I mentre parlaves, i ja fa un rato que m'ha vingut al cap, us volia explicar una petita anècdota que vaig viure fa un parell d'anys, però així és molt ràpid. Fa un parell d'anys em vaig anar a acompanyar els pioners i caravel·les d'excursió del cau de Salt. Bueno, una colla de lloques, però de les bones, Xaca, alguns ja els coneixeu. Bueno, no van callar tot el dia. Dissabte, tot el rato xerrant. Diumenge, vinga a xerrar. Ens vam anar fins a fer un pic i no callaven. I jo pensava, com pot ser que no se'ls acabi les ganes de xerrar ja aquesta gent? Necessito escoltar aquest silenci, no? Aquests nanos estan a la muntanya, però és que no poden escoltar el silenci, perquè tenen tanta feina a escoltar-se entre ells que no poden escoltar el silenci. I jo vaig dir que aneu un moment, un minut de silenci, si us plau. L'excursió va fer un tomb. L'excursió va fer un tomb. O sigui, ells s'ho estaven passant molt bé i estava anant tot superbé, però a l'hora d'acabar la sortida, allò, un moment de... què és el que més us ha agradat, no? Així, una valoració ràpida, doncs molts van dir aquell minut de silenci. Perquè en aquell minut de silenci s'havien sentit en ells, havien sentit la resta, havien sentit els ocells, havien sentit el vent, havien sentit l'aigua, que fins llavors, com que estaven allà allò que posant-se al dia de tot el que passava, no havien tingut temps de sentir el per què anem allà a la muntanya, no? Que és per buscar aquest silenci. Per això m'ha agradat abans quan has dit d'escoltar el silenci i ara quan parlaves de l'espiritualitat, perquè trobo que hem d'anar a potenciar també aquests moments. I ja està, perquè ara sí, però continuo. Jo no sé contestar això, però sí que crec que hi ha alguna cosa que potser això de l'espiritualitat, dels reptes, jo diria que els reptes grans no els podem entomar ningú sols, l'escoltisme tampoc. Els reptes de la humanitat, el canvi climàtic o global, la pobresa, no en quedem però en tenim, si ens hi posem, aquest tema, és a dir, els grans reptes ningú els pot abordar sols, l'escoltisme tampoc, per tant, la meva idea seria buscar uns aliats ben a prop per caminar junts. Perquè si no, ens en sortirem per difícils que siguin. I els reptes educatius tampoc els podeu entomar sols, per tant,
millor anar d'amics de l'escola que no anar en contra de l'escola perquè nosaltres som millors de l'escola. Surten perdent els nanos, sempre. Per tant, no els sé contestar, però sí que diria això de buscar-se aliats va bé i qui guanya sempre són els infants. Jo vull un momentet respondre't a tu també. Se'm fa difícil pensar en reptes intentant no comparar amb què hi havia aleshores, perquè les relacions i els espais de relació que hi ha ara són diferents, per tant en una escala global hi haurà reptes diferents, per tant reptes globals, però seguim tenint l'escala local o territorial i per tant seguim tenint problemes en aquest nivell. Com que se'ns han augmentat els reptes, per tant segurament l'interessant seria identificar a cada espai quins reptes tenim i per tant què ha de fer l'escoltisme a cadascun d'aquests nivells i proveir-se d'aliats per cadascun d'aquests. Ho deixem aquí perquè ens estàvem ja anant una mica d'hora. Gràcies a tothom, a vosaltres, un expert per venir, a tots els participants i els que han estat seguint a les xarxes. El proper vespre de mètode el fem el 27 de gener, que cau d'aquí 2 divendres a l'espai a l'Ateneu Harmonia, de 7:30 a 9:30, amb Jaume Carbonell, que vindrà a parlar sobre les pedagogies del segle XXI i on seguirem parlant, en aquest cas sí, com treballem amb l'escola, amb els nous corrents de renovació pedagògica, etc. I per tant com l'escoltisme convivim i reconvertim aquesta oportunitat de treballar plegats. Res més, merci per venir i fins la propera.